Després que Jesús va néixer a Betlem de Judea, en temps del rei Herodes, vingueren uns savis d'Orient i, en arribar a Jerusalem, preguntaren: on és el rei dels jueus que acaba de néixer? Hem vist la seva estrella i venim a adorar-lo. Grans sacerdots i mestres de la llei del poble d'Israel, us he convocat a tots perquè em digueu on ha de néixer el Messias. A Betlem de Judea. Així ho va escriure el profeta. Encamineu-vos a Betlem. Aneu i informeu-vos amb exactitud d'aquest infant. I quan l'haureu trobat, feu-m'ho saber perquè jo també pugui anar a adorar-lo. No aneu pas a veure Herodes. Torneu al vostre país per un altre camí. Lleva't, Josep. Pren el nen i la seva mare. Fuig cap a Egipte i queda-t'hi fins que jo t'ho digui, perquè Herodes buscarà l'infant per matar-lo. Els savis han desaparegut? Això no quedarà així. Aneu a Betlem i a la seva rodalia i mateu tots els nens de 2 anys en avall. Lleva't, pren el nen i la seva mare i vés-te'n al país d'Israel, que ja són morts els qui volien matar l'infant. Diu encara és el fill d'Herodes qui regna a Judea. Valdrà més que anem a viure a la regió de Galilea, lluny de la seva influència.